Mires el teu bany i penses: això necessita un canvi. Vas a Bauhaus. Vull un mirall. T'assessoren. Vinga, canvio el moble també. En vols més? És que mira quins preus. I sense moure un dit, fet. Bany reformat. Reforma la teva casa amb Bauhaus. Imagina, crea, sorprèn-te. Bauhaus. Què tal? Molt bona nit i benvinguts una nit més a l'entrevista de Televisió de Girona. Avui ens acompanyen amb nosaltres Hasna Wabi i Meritxell Martínez. Bona nit, com esteu? Bona nit. Moltes gràcies per rebre. Molt bé, a vosaltres per venir. Són professora i alumna de l'Associació DOTA, que l'Associació DOTA ofereix una metodologia diferent d'aprenentatge de la llengua catalana per a aquelles dones migrants en situacions socials de desigualtat a Catalunya i en especial a Salt i a Girona. Abans que res, però, m'agradaria que miréssim, nosaltres i vosaltres, un vídeo sobre l'última producció que han dut a terme les estudiants. Endavant. Em dic Gutiam. Soc de l'Índia. Ara aprenc a llegir i a escriure. Ara puc estudiar. Abans no podia. Perquè em vaig casar als 16 anys i vaig tenir 5 fills. Tota la vida he treballat molt. Tota la vida he treballat a casa I cuidat la meva família. Tota la vida He treballat gratis. Ara tinc temps per estudiar. Abans no tenia temps. Segons l'associació DOTA ha definit, aquest vídeo és una videoinstal·lació amb màpping sobre una taula d'estudi. M'agradaria que m'expliquéssiu una mica primer sobre el format, que és ben original. Com s'ha pogut dur a terme? Doncs mira, abans d'arribar a la taula d'estudi, a la projecció sobre els objectes necessaris per estudiar, va haver-hi tota una feina amb les estudiants de DOTA de treballar tant el text, d'entendre el text, d'escriure el text, de llegir el text, i també una part de grafisme per, després ho explicarem també amb el llibret, no? Però tota una part de collage, també amb elements que consideràvem representatius i de l'estudi i de la casa, perquè és una mica la realitat d'aquestes dones que volen estudiar, que estan entre dos mons, necessitats i desitjos, no? Aleshores va haver-hi tota aquesta part inicial i quan vam tenir tot el material, un company col·laborador que és videoartista, ens va proposar, la idea era fer un vídeo, i ell ens va dir, ostres, i si féssim una taula d'estudi per reivindicar la importància d'una taula d'estudi que sovint no tenen? Perquè a casa, un espai amb una taula per tu, la tens, Hasna? No, eh? A la cuina. A la cuina. Aleshores vam dir, fem una taula amb llibret, boli, no llapis. Això ho reivindiquem molt també, eh? Sí, per què? Perquè equivocar-se és aprendre. Molt bé. I el llapis està bé per començar, però quedar-se amb el llapis, com a vegades passa a moltes escoles o llocs perquè has d'esborrar i no veure l'error. No, i adultes hem d'escriure amb boli també. Aleshores hi havia bolis, hi havia estuig, hi havia carpeta i la idea era projectar la història gràfica i textual treballada per elles a sobre d'aquesta taula d'estudi. Llavors, després vam muntar el vídeo amb el company aquest que va col·laborar. Si parlem una mica de la història, me la vols explicar tu, si vols?
La història de La història que surt tant en el llibre com en el vídeo sobre la Kutiyama Kerala. Explica'm una mica primer, si vols, i després me llegeixes això. La Kutiyama és una dona d'Índia que comença a aprendre a llegir i escriure a un anys grande, 54 anys. Y nosotros escogimos la historia de ella porque se sembla a nuestra historia y faremos este libro. Nosotros somos moltes. Ensenya el llibre. Sí, El treball que hem fet és molt bonic. Sí, que cogemos la historia de ella y cada estudiante escribe con su la letra y faremos estos collages que están chulos y también faremos unas preguntas de por qué es importante allí, por qué es importante escribir y por qué es importante entender. I... A veure, llegeix-nos aquesta part. Vale. És una dona d'Índia que estava escrivint de su història. Vull llegir-la. Em dic Kutiyama, soc de l'Índia. Ara aprenc a llegir i escriure. Ara puc estudiar. Abans no podia perquè em vaig casar als 6 anys i vaig tenir 5 fills. Tota la vida he treballat molt. Tota la vida he treballat a casa. He cuidat la meva família. Tota la vida he treballat gratis. Ara tinc temps per estudiar. Abans no tenia temps. M'agrada molt llegir i escriure. M'encanta aprendre. Estic molt feliç perquè tinc el meu primer diploma i tinc molt bona nota. 8,9 sobre 10. Excel·lent. Em dic Kutiyama Kerala. Soc de l'Índia i tinc 54 anys. Esta història perquè hi ha dones en l'associació DOTA que tenen també edats molt grans i no han anat mai a l'escola. Però jo tinc sort abans he tingut estudiar i també aprendre a llegir i escriure, però elles no han anat mai. I també la història de Kutiyama i su història se sembla. Clar, i suposo que també al veure que una dona de 104 anys pot aconseguir tant aquesta nota com ja només la simple capacitat de poder escriure i llegir en català us dona forces a vosaltres o, si més no, és com un referent, no? Sí, perquè hi ha dones que jo conozco que si miran una dona que 10 anys i tiene 45 más, le preguntar por qué, sabes, llegir, escrever, has dicho que yo me voy a la escuela, pero si viste una dona que tiene 54 años y sabe llegir, escrever, también se da una fuerza, porque si ella tiene 54 años y tú tienes 30 o 40, tienes más posibilidades que ella y tienes más fuerza que ella. Pero, sí. Y también la profesora que ha cogido esta historia le da un esfuerzo para las donas para aprender y para tener tiempo para ellas para aprender catalán y para llegir. Porque si no tienes ganas, no vas a aprender. Tienes ganas para aprender. Y no hay posibilidad en la vida. Si tu vols, pots. Aquest és el missatge, si vull puc. I llavors, des de l'associació, que clar, treballeu amb dones que tant no han tingut mai escolarització com sí, però amb un alfabet completament diferent, quina metodologia feu servir per aconseguir aquests progressos i també què us diferencia d'escoles d'adults? Doncs és una pregunta que t'agraeixo molt, perquè és una mica la lluita que tenim. El percentatge de dones de l'associació que no estan escolaritzades, que no han estudiat mai, és alt, és 85-90%. I quan tu no has anat mai a l'escola, al teu cap, cognitivament,
et col·loca diferent al món. Tu estàs diferent, no ets més tonta, no, que és una de les coses que també hem de canviar. Jo sempre explico que moltes de les estudiants que arriben a Dota que no han estudiat al seu país, però han estudiat aquí, a diferents llocs, associacions o escoles, com la metodologia no estava adaptada, es pensen que són elles el problema. I aleshores moltes vegades a Dota arriben i fan així amb el dit i diuen que jo sóc tonta. I això per nosaltres és molt greu. Aleshores, nosaltres hem tingut la sort per experiències personals vàries d'estar a altres països on estaven ja... La immigració havia arribat abans per història política, perquè no hi havia dictadura en Franco, i tenen més experiència, i aleshores poder recollir aquestes experiències per fer unes metodologies especials que són molt diferents d'aprendre una segona llengua. O sigui, aprendre a llegir i escriure, quan som petites, i estem en el país de la llengua de casa. Tenim el cervell, el cap, molt flexible per aprendre. Ja triguem uns 9-10 anys. O sigui, si jo soc una dona gran, com diu la Hasna, a l'associació hi ha dones des de 25 fins a 65 anys. Aleshores, quan jo tinc 65 anys i no he estudiat mai, no és impossible. El que passa que és molt més lent i perquè no he estudiat mai i per l'edat i per la condició de dona que tenim. Aleshores, la metodologia és una metodologia que ara estem intentant crear materials, perquè també hi ha un problema de materials, que està molt basada en el cos, l'afecte i l'experiència. No és una metodologia intel·lectual pura, no és abstracta. Partim de situacions concretes i de vivències concretes a classe. Quan entrem a classe, ja a la porta hi ha coses, com quan arribes a casa, que tens una estora i amb missatges i hem de llegir i hem de fer coses i estem sempre com en una experiència real, des d'un lloc molt afectiu també, però està tot estudiat, no ho fem a l'atzar. Aleshores, l'important també és com anar treballant paral·lelament vocabulari, gramàtica, fonètica, tot, però elles no se n'adonen. No hem de dir plural, singular, no, és igual, bon dia flor, bon dia flors. Ja l'estem treballant. Aleshores, clar, el mètode és, el camí és molt diferent i molt lent. I també veig molta feina darrere. Molta. Com a equip. Molta, moltíssima. Per això ara tenim ganes, ara he de dir que aquest llibre, que va amb la videoinstal·lació, amb el mapping que vam fer de la Cotillama, ha sigut possible també perquè la Generalitat va donar uns diners a l'Ateneu Popular de Salt, nosaltres estem a l'Ateneu Popular de Salt, fem les classes allà, per poder fer un grup els dimecres amb la comunalitat Som de Salt. I això ens va permetre fer tot això i ens permetrà crear uns quaderns d'aprenentatge específics per persones que mai han anat a l'escola o gairebé mai. A vegades vas un any o dos i fa 25 anys, aleshores és com tornar a començar. Clar. I llavors també veig que expliqueu que prioritzeu a les dones que tenen fills i filles menors de 3 anys i dones que pateixen o han patit violències masclistes. En aquest sentit, o sigui, com aconseguiu l'accés a aquestes dones, per exemple? O sigui, esteu en contacte amb altres associacions que fan de pont, diguéssim? De fet, al setembre, quan comencem les inscripcions, ja hi ha llista d'espera. Està passant a tot arreu, però sí, perquè les estudiants s'ho diuen entre elles, les amigues, a la família, però també hi ha derivacions que venen de serveis socials, d'altres escoles, de Girona també. I clar, hi ha llista d'espera, però això no només es passa a nosaltres, per desgràcia passa a tothom. Aleshores, aquestes dones, com treballem en xarxa, jo què sé, el SIAT, Servei d'Informació i Atenció a la Dona, de Girona i Salt, saben que nosaltres tenim aquestes metodologies. O sigui, hi ha una dona que, per les dones que pateixen o han patit violència de gènere, violència masclista, o que tenen fills a càrrec que estan condemnades, perquè a l'escola d'adults no pots anar amb un fill, i això, hi ha una interrupció de l'aprenentatge i es torna, i nosaltres no volem això, es poden venir amb nens a la classe fins a 3 anys. Aleshores, Minuts Menuts, que és el servei de l'Ajuntament de Salt, que guarda els nens, estem en contacte permanent i aleshores, si hi ha aquesta necessitat, encara que hi hagi llista d'espera, tenen lloc. Si una dona maltractada necessita aprendre, ens és igual, una més és benvinguda. De quantes dones estem parlant? A la classe, tu, per exemple, amb quantes dones més vas? A classe? La teva, sí. ¿Cuántas amigas somos? Casi 10. 10 per classe? De quantes classes? Estem parlant, clar, elles són 10
Després hi ha una activitat que és moure's, cos i llengua, que és més d'esport, aprendre català de forma inconscient, que aquí és molt més el nombre. Sí. I una altra àrea conversa que també és més. En total, tots els grups són unes 100. Una tela. Sí, unes 100. Sí. Molt bé. I llavors, clar, o sigui, les dones que venen que no han estat escolaritzades també, suposo que, no sé si es deu a factors també culturals, no?, del passat i dels nuclis familiars en els que estan, que el temps també hi juga un factor molt clau. Com es canvia aquest patró, diguéssim, perquè les dones tinguin tant el temps com les ganes d'apropar-se a una educació de l'escriptura i la lectura? Bueno, hi ha una cosa important que crec que està vinculat amb el que dius, potser, el tema del temps, no? Sí. O sigui, el temps és, per totes nosaltres, no en tenim. No en tenim, sí. Però, jo no tinc fills, però quan tens fills i a més no tens gaire xarxa, ni família, ni comunitat aquí per ajudar-te, i a més no has anat mai al col·le, i a més, jo què sé. Aleshores sí que crec que moltes vegades, no només al país d'origen, sinó també aquí, la possibilitat d'anar a escola és complicada. Sí, molt. Això ho pots explicar tu millor, crec, No? Això que parlàvem abans, on estudies tu? Perquè parlamos totalmente, porque el primer año que yo vaig aquí, pregunta con amigas que trobo al parque, o también amigas aquí el carre, para dónde vas para aprender y porque no puedes saber dónde tienes que aprender, dónde tienes que ir para apuntar a estudiar o aprender. Cuando pregunto a unas donas, me han dicho que nosotros aquí de 10 años, 15 años y no sabemos nada, porque comienzan un año y quedan a casa un año y vuelven a comenzar, y también tienen error que film desde siempre, errores, porque siempre piensan que esta dona aquí 20 años o más, no sabes, yo también no puedo entender, no puedo hablar catalán, no puedo reagir. Pero si tú tienes ganas, y no tienes que pensar a otros, tienes que pensar a tú. Tú puedes y tienes que seguir, tienes que agir, tienes que trobar un tiempo para ti, para estudiar. Porque si tú vas a una escuela, estudias 2 años, no entra al cap nada, voy para pasar tiempos. Mejor que quede a casa y hacer mi faena. Pero si siempre tú 1 año a casa, 2 años a casa, siempre necesitas un ayudante para traducir. En el media, en el todo. Siempre, y aquí a esta ciudad necesitas siempre citas con el media, con el ayuntamiento, siempre de casa, de lengua, siempre. Tienes cosas que hacer afuera, tienes papeles, tienes cartas que vienen a casa, tienes que agirla. Pero si siempre piensas a ayudante, vas a quedar... Clar. Tienes que... Em permeto una cosa, perquè la Hasna aquest any ha sigut molt important a la classe, perquè ha animat molt les estudiants, no com de dir, ei, molt bé, sí, tenim molta feina, tenim els nens, tenim tota la feina de pensar en tot, la feina de casa, treballem moltíssim, però hem de trobar temps. Tu això has sigut com molta canya, no? Ei, amigues, no podem esperar a que els nens siguin grans, perquè després serem molt grans. I això tu has fet una feina... Tienes que comenzamos, porque si quedamos 2 años o 3 años y estudiamos y agimos, vas a aprender. Si tienes tiempo para ti. Si no piensas a la faena, no piensas a casa, pero si siempre piensas a los niños primero, a casa primero, vas a tardar para seguir lo que tú quieres. Hem de pensar una mica en nosaltres, no? En mi, no? Primer una mica. Que això és el que també permet la pregunta que tu feies. Si agafem consciència que pensar en mi és possible i compatible amb la vida familiar... Y tienes que también coger las ideas mejores o las ideas que tienen fuerza para aprender. No una dona que aquí llevan y no sabes y allí no sabes. Tienes que cambiar tu idea. Piensas a tú. Ella es otra persona, pero yo poco. Ella si no vol, ella no vol. Ella no vol.
Sí, però tot molt i poc. Molt bé, tampoc que no se t'enduguin. Sí, sí, perquè hi ha un efecte també comunitari, no? Quan estàs amb amigues, dius, Sí, igual. pasa a mí también. Però tu no, Si tu, escucho- jo puc Si estudiar. escucho a otras donas, ha dicho que aquí no entiendo nada. Entra a clase, pasa 1 hora, 2 horas y... Però això he de dir que també perquè està vinculat amb la frustra. metodologia, Sí. Ja, i tant, i tant. Perquè jo, moltes amigues que ara estudien amb nosaltres, estan a classe i em diuen ara puc començar a escriure. Pensa que hi ha dones que porten aquí 30 anys, han anat a escoles, han anat a associacions a aprendre català, no alfabetització en català o alfabetització d'una manera que jo no sé com es fa, i no poden escriure el seu nom, cognom, majúscula, minúscula en 30 anys. Tenim un problema. Nosaltres, elles no. Perquè a vegades si trobes en classe que tenen nivells molt difícils. Un altre problema, és que s'ho sap tot. Hay niños que vienen del Marroc, pero no saben, pero ellos saben llegir y escribir. Y hay que comenzar, que queremos que... Clar, nivells molt diferents en una mateixa aula i això... Això és una de les problemàtiques que nosaltres tenim nivells ara, perquè a més hi ha eines del marc europeu que marquen els nivells de l'alfabetització, igual que per les segones llengües. Aleshores, és clau. Què passa? Que a moltes escoles que tenir grups per nivell suposaria més profes, també. I nosaltres fem molta feina, també de una associació minúscula, que si algú es vol fer soci i ajudar-nos, hi ha un codi QR a la pàgina web i tot, perquè fem molta feina de voluntariat, també. Totes les que estem a DOTA som autònomes, no tenim ni nòmina, però creiem que és molt important, perquè poden, i ho veiem. Jo quan veig amigues que estan a classe i que diuen, ara sí, però lentament. Ara puc escriure el meu nom, el puc reconèixer en un document, el puc llegir. Jo a vegades poso molts noms i cognoms i dic, era el teu. A l'inici, i ara és com... Clar, molt bé. L'evolució es veu. Bé, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos, se'ns ha acabat el temps, ens sap molt de greu. Gràcies a tu. Un plaer tenir-vos aquí. I també gràcies per la feina que feu d'obrir les portes a la llengua, que al final és també una porta a la cultura. Merci. Moltes gràcies. I a vosaltres, espectadors, moltes gràcies una nit més per acompanyar-nos i per la vostra atenció. Ens veiem demà amb una altra entrevista. Em dic Gutiam. Soc de l'Índia. Ara aprenc a llegir i a escriure. Ara puc estudiar.